El curs 2020-2021 ha estat un curs complicat, però el Centre de Formació d'Adults de Mollerussa ja treballem activament per aconseguir que el proper curs sigui un curs normal. Amb les sortides de sempre. Amb activitats de tota mena. Amb la tornada a la normalitat a les classes. Volem tornar al teatre a Barcelona. A fer el dinar intercultural i la festa de la castanyada. Volem fer els viatges que cada any fèiem, participar en les activitats de Mollerussa i comarca. I volem, per sobre de tot, tornar a disfrutar activament de les classes i de l'activitat educativa diària. Si vens al Centre de Formació d'Adults de Mollerussa podràs aprendre idiomes: anglès, francès, català i castellà. Si vols aprendre informàtica, en pots aprendre amb nosaltres, tant presencialment com a distància. Et pots treure els nivells de l'ACTI, que et permetran aprofitar els avantatges d'un món cada dia més digitalitzat. No tens l'ESO? Si vols, la pots fer amb nosaltres. Amb 2 anys o menys, pots tenir el títol a les seves mans. O si vols, pots fer el curs d'accés a grau superior, o el d'accés a la universitat per a majors de 25 o 45 anys. Aprendre no té edat, i tu et mereixes tenir una bona formació en qualsevol dels àmbits. Per treballar, per millorar la feina, o simplement per plaer de saber cada dia una mica més. Vine al CFA Mollerussa! El nostre centre està equipat tecnològicament per facilitar-te l'aprenentatge. Vine al CFA Mollerussa! També podràs gaudir de diferents activitats extraescolars. Vine al CFA Mollerussa, la teva escola! Thank you.